L'Atlètic ha aconseguit aquest diumenge un valuós empat a un amb el Reial Club Polo en la quarta jornada de la divisió d'honor masculina d'hoquei, atès el potencial de totes dues plantilles aquesta temporada. Els de Can Sales han sabut remuntar el gol inicial dels barcelonins per sumar un punt que no els permet però mantenir el liderat que torna al Club Egara. Com era de preveure, els Atlètic Polo són partits marcats per la tensió que es viu al terreny de joc i també a les banquetes. I aquest no ha estat una excepció. Des del punt de vista esportiu, els de Carlos García Cuenca han merescut emportar-se els dos punts, ja que han disposat de moltes més ocasions de gol. Àlex Casasalles, al quart d'hora, ha avançat al Polo davant un Atlètic que no estava jugant gens bé. Al segon temps, però, el conjunt de Roger Pallarols ha reaccionat. Tot i això, els visitants han vist com els àrbitres han anul·lat un gol a Gonzalo Coll, a l'assenyalar peus de David Alegre en la jugada prèvia. Del possible 0-2, s'ha passat a l'empat de l'Atlètic. Frank Di Mercurio punxa la bola en una centrada d'Iñaki Freixa. A partir de llavors, el protagonista ha estat Marc Alçada, que amb les seves aturades ha ajudat a que el seu equip sumi un punt. Les sensacions al final del partit eren ben diferents en una i altra banqueta. Un equip en creixement, és normal que la primera part ens hagi pogut una mica el respecte perquè juguem amb un equip que és un equipàs, l'actual campió de Lliga i Copa, però la segona hem tret una mica de coratge, que és el que buscàvem en aquest partit, i hem aconseguit fer plantar-los cara i demostrar que se'ls pot guanyar. Me voy con la sensación de que los jugadores han hecho un trabajo excepcional en un campo muy complicado y con todo en contra. O sea que el punto es bueno. Todo es todo. Público... Todo, ¿sabes lo que es todo en un partido de hockey? Pues todo. No sé si es pie o no, lo que me llama la atención es que lo vea uno de espaldas. Habéis sido superiores en la primera parte. Y en la segunda también. Ellos han tirado un penalti corner y un chuta al área en la segunda parte, ¿no? 1-1, máxima efectividad del Athletic. Per la seva banda, el Club Egara ha golejat 9-0 al Barrocàs i torna a ocupar el primer lloc amb 8 punts de 8 possibles, 21 gols marcats i cap encaixat. Millor impossible.